que desenvolupen a l'entitat i redactant un codi d'ètic i de principis i compromisos de l'organització. Per acabar, els volem transmetre que des del Departament de Responsabilitat Social Corporativa ens posem a la vostra disposició per la seva implantació en el comerç o associació o resoldre qualsevol dubte en la tramitació en la matèria. També us convidem a entrar a la nostra espai web on podreu consultar les guies i tot allò que estem realitzant. A continuació, us deixo amb la presentació de la Fundació La Caixa, en la que primer visualitzarem un breu vídeo i tot seguit el seu director, el senyor Marc Simón, ens dedicarà unes paraules. Moltes gràcies. El programa Incorpora de la Caixa promou la inserció laboral de persones en situació o en risc d'exclusió social. Joves amb dificultats per accedir al primer lloc de feina, aturats de llarga durada, dones víctimes de violència domèstica i persones amb discapacitat, entre altres col·lectius, tenen, a través d'aquest programa, més possibilitats d'accedir al món laboral com a pas previ a la integració social. La verdad es que la motivación de las personas con capacidad diferente que empiezan a trabajar con nosotros es muchísimo mayor que el de cualquier persona normal. Sus ganas de trabajar y su querer integrarse hacen que el trabajo sea con más ganas que cualquier otra persona. La integració laboral de persones en risc d'exclusió aporta a l'empresa valors com el respecte a la diversitat, la cohesió o la solidaritat. A més, les empreses que assumeixen aquests compromisos cada vegada són més reconegudes i valorades. Sin duda, participar en este tipo de programas nos aporta un valor añadido muy importante para nuestra gestión y nuestra imagen en el exterior. Des que el programa es va posar en funcionament, l'Obra Social La Caixa ha signat convenis de col·laboració amb nombroses entitats que treballen de manera coordinada en l'àmbit de la integració laboral a tot Espanya. Aquestes entitats tenen com a objectiu la formació de les persones per incorporar-les posteriorment a l'empresa. Cuando coges personas para trabajos específicos, el programa Incorpora lo que hace es preparar a esas personas para saber a dónde van a ir a trabajar, dándoles unos cursillos iniciales, una orientación, para que cuando lleguen no se encuentren pues, ni desplazados y ya conozcan su puesto de trabajo. El programa disposa d'una xarxa de tècnics d'inserció laboral formada per professionals que tutelen els processos d'incorporació dels beneficiaris en l'empresa ordinària mitjançant un servei d'intermediació i acompanyament a mida de les necessitats de cada empresa. El técnico de inserción laboral consideramos que es una figura crucial. Primero porque está desde el comienzo, desde el inicio, antes de nuestra puesta en contacto. Segundo porque va marcando, dirigiendo para que esa incorporación sea plena. L'Obra Social La Caixa ha impulsat, a més, els cursos Incorpora de tècnic d'integració laboral que s'imparteixen en col·laboració amb les universitats de cada territori d'actuació. Així mateix, La Caixa posa a disposició del programa la seva xarxa de més de 5.000 oficines que, coneixedores del teixit empresarial de la seva zona, exerceixen de nexe entre els empresaris i les entitats col·laboradores del programa. Al final se trata de asumir un compromiso social sin distraerse mucho de lo que las empresas tenemos que hacer todos los días. Y esa es la ventaja de este tipo de entidades, que cubren una necesidad que de todas las empresas tenemos, la de incorporar a los mejores profesionales que podamos a nuestra organización y hacerlo a la vez atendiendo una necesidad social, de cohesión social, que es ofrecer empleo a jóvenes o a gente que esté en situaciones de riesgo de exclusión social. Participar en el programa Incorpora de la Caixa representa per a l'empresari la possibilitat de tenir accés a una borsa de treball de persones ben formades, entrar en contacte amb candidats que han passat un procés de selecció i poder beneficiar-se de diversos incentius econòmics. Ha cambiado mi vida. De pensar en que nunca lograría volver a insertarme en el mundo laboral, pues encontrarme aquí, Incorpora, todo lo que eso me ha llevado a estar aquí, me parece todavía increíble. Te da más ganas de seguir adelante, eso de estar integrado ya en una sociedad donde te creías que habías perdido todo, pues entonces te llena de ilusión todo eso. Me siento valorado, integrado en la sociedad otra vez, de nuevo.
Me gusta mucho, ajá. Me gusta. Obra social La Caixa. L'ànima de la Caixa. Molt bé, molt bon dia. El primer, agrair a la Confederació del Comerç de Catalunya el que ens hagin convidat a poder estar compartint aquesta sessió amb vostès. I una mica quan jo sentia l'explicació que en Jordi Martínez estava fent del sentit aquest de la responsabilitat social que han volgut impulsar, pensava que en el fons hi ha coses que són molt comunes a com veiem també la responsabilitat social des de la Caixa. La Caixa saben vostès que comença fa molts anys, fa més de 100 anys, i comença amb un context de crisi, però entenent que hi havia una cosa important, que era aconseguir fer coses perquè la societat estigués millor i perquè aquells que tenien més dificultats els poguéssim ajudar. I per què? Perquè al final jo crec que d'això tots som conscients que només si la societat avança i la societat va millor, tots els que estem inserts en ella van millor. El seu lema botiguers pel país jo crec que així ho està expressant. Al final tots estem a prop del que passa en el territori, del que passa en el carrer, i aconseguir que això vagi bé farà que tots anem millor, que les botigues vagin millor, que el comerç vagi millor, que l'activitat financera i l'activitat econòmica vagi millor i per tant contribuir a la millora de tothom segur que és una bona cosa per tots. Jo crec que això encaixa bé amb el que és el programa i amb el que és l'acord que tenim amb vostès, amb la Confederació del Comerç de Catalunya. És un acord que vam signar en el mes de maig passat i és un acord on ens posem a prop aquesta voluntat de responsabilitat social que des de la Confederació del Comerç vostès tenen amb el que és el programa Incorpora i el que ofereix el programa Incorpora per tots aquells que volen incorporar a una persona, volen incorporar algú dins d'aquest paràmetre, dins d'aquest entorn del que és la responsabilitat social. Com veuen, és una suma de coses. Incorpora el que ha fet és posar a prop les entitats socials, les entitats que són les que tenen contacte amb les persones, posar-les a prop d'un altre món, que és el món de l'empresa. I fer-ho, intentant-ho fer, tenint en compte una cosa, estem dins d'un context de competitivitat que tots sabem i per tant s'ha de fer entenent què és el que necessita l'empresa i no provocant que una aportació d'una persona, d'un lloc de treball, ha d'entendre bé què és el que s'estava esperant d'ell per aconseguir que no estigui marmant la competitivitat de l'empresa. I per tant, aquí Incorpora també ha fet un esforç, el que de la mà d'entitats socials, com és el cas de l'acord que tenim, que és Fundació Marianao, ha ajudat que hi hagués una formació d'aquests tècnics d'inserció que sortien en el vídeo perquè entenguessin què és el que una empresa li està demanant i per tant poguessin aportar sempre un candidat que fos correcte i que complís amb el que està necessitant l'empresa. Complís en quant a qualitats, però també complint amb escreix una cosa que s'aconsegueix, que és la identificació d'aquells col·lectius que tenen més risc i més dificultat per trobar una feina amb una oportunitat que se'ls doni. Tots veiem repetidament que quan hi ha oportunitats de treball en aquest tipus de col·lectius acaben generant una identificació amb els valors de l'empresa molt superiors als tradicionals perquè posa molt en valor aquella oportunitat que se'ls està donant. I això és el que fa Incorpora. Com dèiem, el programa Incorpora ofereix aquestes tres coses. Un assessorament sobre el que són bonificacions i desgravació fiscal per la casuística, sobretot del que és acollir-se a l'ALISMI i tota la part de discapacitat. Un suport previ seguiment a la contractació. Intentem donar confiança a aquell empresari que contracta i, per tant, Incorpora el que prima és que el tècnic d'inserció, les persones que estan en contacte amb aquella persona que serà insertada, ho estaven abans que es faci la inserció, ho estan mentre dura la inserció i ho estan després. I, per tant, li dona un suport i un acompanyament que va més enllà del que és simplement aportar un candidat per un lloc de treball. I, finalment, aquesta col·laboració amb l'empresa. L'oferir un treball en xarxa. Incorpora també ha donat un punt d'eficiència amb lo social. D'eficiència perquè al final són uns recursos que donem perquè puguin treballar una sèrie d'entitats socials, però que fan que treballin en xarxa. Quan una entitat va a veure una empresa, va en nom de tota la xarxa. I aquest treball en xarxa entre entitats, aquest treball en xarxa després amb empreses, és la base del que Incorpora produeix. A Catalunya Incorpora està estructurat en 4 grups.
aquests de Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona. Hi ha aquestes 93 entitats treballant, més de 200 tècnics d'inserció, 205 treballant, i treballant de manera que cada un quan va, com dèiem, va en nom de tot el grup i per tant minimitza el número de visites que els empresaris reben i per altra banda maximitza la possibilitat que aquest lloc de treball que algú estigui oferint pugui ser trobat de veritat. En quant a xifres, que és un programa, a part que portem aquestes 50.000 insercions que deia el vídeo des d'inici a nivell estatal, només mirant el que ha estat el programa a Catalunya en aquest any 2012 s'ha atès a 10.300 persones, de les quals 2.438, com diu aquí, se'ls ha trobat un lloc de treball. És un programa que més o menys està oferint de l'ordre d'aquestes 907 persones, un 30, més o menys, alguna més d'un 30% és col·lectius amb discapacitat i cap al 70% són els diferents col·lectius d'exclusió que avui en dia també estan molt necessitats de feina. És un programa que no prima un col·lectiu sobre un altre, o sigui, prima que hi hagi insercions de tots els col·lectius i també entén que és difícil, o sigui, no és el mateix cada col·lectiu a l'hora de fer-ho, però és un programa que dins que té un seguiment permanent, té una auditoria permanent de totes les entitats, també posa en valor que l'acompanyament té un valor, l'acompanyament i per tant la confiança de cara a l'empresari i el tenir en compte donar oportunitats a tots. Per tant, el programa posa pel davant la qualitat pel davant de qualsevol altra cosa. La qualitat perquè a vostès quan els arribi en qualitat. Bé, en resum, és això un programa al servei d'empreses, empreses que estan oferint aquestes oportunitats a les persones que esperem tots que aportin més valor a l'empresa i, per tant, acabar fent un cercle que ens acabi donant aquest gran projecte que s'incorpora i que amb moltes col·laboracions com les que fem amb vostès segur que aconseguirem que siguin. Moltíssimes gràcies i espero que gaudeixin de tota la jornada. Moltes gràcies, Marc Simó, moltes gràcies, Jordi Martínez. I ara, a continuació, farem el lliurament ja de prèmits.